Fa un temps que el poeta Jesús Girón va presentar a la Casa de la Cultura el seu primer llibre de poemes d'inspiració xinesa, El bosc de bambú. A la presentació ja va anunciar que aquesta poesia l'havia interessat molt i volia endinsar-se en les seues temàtiques i rimes. Ara l'Ajuntament d'Elx ha decidit els guanyadors dels Premis Literaris Ciutat d'Elx 2020 Y allí, ha donat la sorpresa, el No Libre de Poesía Chinesa de Jesús Girón a rebut el premio. El churat del premio de poesía Festa de Els, compuesto por Cristina Álvarez, Chusev Martínez y Victoria Cremades, ha decidido, per unanimidad, premiar la obra presentada sota el seudónimo Tzu Yen, que corresponde a la obra El So de la flauta de Jade, del autor Jesús Girón Araque. Un nou èxit per este poeta que ens ajuda a redescobrir una poesia tan anyunyada, però alhora tan propera al nostre territori. La dubtosa decisió del malabarista i l'evident risc del domador, il·lusió i engany.